Hola, benvinguts als còmics del senyor Dolent. Avui us parlaré de Tintín. Tintín, en l'original, un personatge que des de que va ser creat el 1929 ha recorregut mig món i ha sigut l'entreteniment per generacions i generacions de lectors. També ha sigut el personatge més emblemàtic del còmic europeu, la bande dessinée, i és el belga més famós de tots els temps i és fictici. Això no sé si és bo o és dolent o què. Intentaré repassar molt ràpidament tota la seva col·lecció perquè són uns quants àlbums i bé, som-hi. La primera aventura de Tintín, 1929-1930, va ser enviar-lo al país dels sòviets, a la Rússia comunista, i una cosa que no he dit, i la dic ara, Tintín va néixer en una revista molt catòlica, molt conservadora i molt de dretes. Les tres coses són la mateixa, però imagineu-vos com era de conservadora. Per tant, el retrat que va fer del comunisme us podeu imaginar que va ser de tot menys objectiu o mínimament realista. És un pamflet anticomunista que, de fet, durant molts anys, Hergé, l'autor, va negar-se que fos reeditat. Després d'això, tenim Tintín al Congo, 1930-1931, i la cosa no millora. Si tenim primer un pamflet anticomunista, ara estem en un pamflet racista, on es defensa, d'alguna forma, el colonialisme que Bèlgica tenia amb el Congo. Congo en aquella època era una colònia i el còmic està ple de tòpics del blanc bo i culte que va civilitzar els pobres negres de l'Àfrica que no saben res de les coses, en general. És un pamflet, és dels anys 30, en aquell moment, ara ens grinyola molt, en aquell moment no tant. I sí que, a mesura que han anat passant els anys, aquest còmic s'ha anat veient com una cosa cada cop més qüestionable. Simplement s'ha de col·locar en el seu context de l'època en què es va ser publicat, que és una mica també el que passa amb aquest Tintín Amèriques del 32 i els tòpics i coses i llocs comuns sobre els indis americans, els nadius americans o primeres nacions, com en vulgueu dir, doncs estan a l'ordre del dia també. Són els primers, el personatge comença a tenir una certa fama, un cert renom, agrada molt, li van donant més protagonisme i li van donant més històries, però bé, aquest és el principi, no és el més honorable de tots, però és el que és. Amb els cigars del faraó ja tenim un canvi, estem al 34, i aquí la idea d'Hergé és fer una història que s'allargui durant tot l'àlbum, i de fet es va allargar durant 2. Els altres còmics, a més de tòpics i un cert plantejament simplista, eren successions d'esquetx. I aquí tenim una història que comença i acaba, que es manté durant tota la trama. Aquí diguéssim que ja hi ha una idea de fer un còmic més seriós, o el que entendríem nosaltres com més seriós, mantenint els elements típics, el Tintín, el gos en Milú, viatjant pels llocs, però ja hi ha una altra idea de fer alguna cosa una mica millor del que s'estava fent fins a aquell moment. I això es confirma del tot amb el Lotus Blau, o el Loto Azul, tinc la versió aquí en castellà. Aquí el Tintín va a la Xina. Va a la Xina, però aquí Hergé s'ha documentat molt. Ha parlat amb gent de Xina que ha conegut a Bèlgica i tota la decoració, l'ambientació, els carrers de Xangai, crec que és Xangai, Hong Kong, Pequín, tots els carrers tenen decoracions i tenen pancartes i cartells en xinès, que són cartells reals, fins i tot hi ha publicitat real d'aquells cartells. L'àlbum és del 1936 i va ser el primer que quan es va colorejar, anys després, no es va redibuixar. Aquest directament tal com estava es va aprofitar després de lo bé que li va quedar. I si als cigars del faraó hi havia una idea de mantenir un to i una història que s'allargués, aquí es confirma. Aquest còmic és ja 1936 i amb aquest Tintín, diguéssim que com a còmic es fa gran. A partir d'aquí ja res seria el mateix. Després tenim la resta de còmics d'aquesta etapa, bàsicament serien aquests 3, estan força bé, ja hi ha un estudi i uns detalls més cuidats, tot i que encara es veuen alguns dels defectes que tenia al principi. Una història una mica simple, etc. Arribem al 1941, on aquest personatge, el Capità Haddock, apareix. És el complement perfecte de Tintín. Archibald Haddock, mariner, alcohòlic, malparlat, fumador, ho té tot aquest home,
i és un contrast molt més humà que Tintín, que com que era l'heroi i era una publicació de dretes, conservadora, etc., era molt perfecte. I almenys tenim un personatge que diu renecs, alguns són mítics i estan recollits en algun llibre, i a partir d'aquí ja seran companys inseparables durant la resta d'aventures. A partir d'aquí, Tintín a mi és quan m'agrada més. Trobo que la part anterior està força bé, està molt bé, tot i alguns dels primers números que són una mica més qüestionables, però a partir d'aquí ja arribem al que coneixem tots com els protagonistes de Tintín, 1941. Després tenim aquesta història en 2 volums, també. Una de les... abans d'aquesta, per això els tenia ordenats i se m'han desordenat. Primer tenim l'Estel Misteriós i després hi ha una història en 2 volums. Igual que els Cigars del Faraó i el Lotus Blau, doncs aquí tenim el secret de l'unicorn i el tresor de Rackham el Roig. Amb aquests còmics hi ha la situació de que el capità hereda un castell, el castell de Molinsart, en algunes edicions Molins de Dalt, està basat en un castell real a França, una miqueta més petit. Seguim amb uns altres àlbums que tornem a la història en 2 parts, les 7 boles de cristall i el temple del sol. Aquí visitarem amb una història basada en les malediccions que es deia que hi havia a les piràmides, doncs anem a les piràmides inques, visitem els Alps, els Andes, amb el capità i en Tintín. És un dels millors de la sèrie. Després entrarem en quins són els millors o quins no. Tintín al País de l'Or Negre, una aventura de nou a la zona de l'Orient Mitjà, amb els inimitables, tot i que aquí no se'ls reconeix gaire, germans Dupont i Dupont. En alguna versió en castellà se'ls va dir Hernández i Fernández, perquè la gent quan ha de traduir coses fa coses molt estranyes. I un altre, Tintín, Objectiu la Lluna i Hem caminat damunt la Lluna. Els àlbums, aquest és del 50-52 i aquest és 52-53. Quan Armstrong va arribar-hi, la NASA hi va arribar, Tintín ja hi era. De fet, hi ha algunes vinyetes d'això reproduint l'arribada dels americans a la Lluna i com Tintín i Haddock el van a saludar en plan, home, per fi arribeu. Està molt bé i és una mica on va sortir aquest dibuix icònic i relativament real. No ben bé, però una mica sí. Després, el que per mi és el millor àlbum de la sèrie, 1954-1956, Guerra Freda, completament, i una història d'espies. Policies i espies de diferents països que intenten capturar el professor Tornassol, que està desenvolupant una arma, i doncs, Tintín i Haddock l'hauran de salvar i recorreran gran part d'Europa perseguint-lo i buscant-lo. Stock de Cop, una història amb tràfic d'esclaus, tot i l'època encara es podia donar això, una mica, i l'àlbum preferit d'Hergé. Aquest és el seu preferit i per molta gent està considerat el millor. A mi m'agrada més l'Afer Tornassol, però aquest és molt bo, Tintín al Tibet, 1958-1959. Hi ha molts temes d'espiritualitat, hi ha molts temes de l'Himalaya, evidentment, el Tibet, etc. I a més, Hergé el va dibuixar en uns moments molt complicats. Estava separant, va ser difícil per ell, però, i per això, segurament per això també li té molt d'apreci, perquè va veure que tot i una situació difícil se'n va poder sortir. Tintín al Tibet, aquest capità amb l'ampolla d'alcohol és d'aquesta aventura. Les joies de la Castafiore és un àlbum estrany. És l'únic en el que no surten del castell. 1963, han passat uns quants anys. La decadència dels àlbums aquí es va allargant. Se va plantejar com un exercici. Podria fer un àlbum de Tintín sense que hi hagués cap viatge i centrant tota l'acció en el castell? Doncs va poder. Recordo una mica algunes històries d'Agatha Christie amb un entorn tancat. S'ho va plantejar com un exercici, però realment li va sortir molt bé. És un àlbum curiós, és l'únic en el que no surten, però és molt apreciable també. Anem ja cap als darrers. Vol 714 cap a Sydney. Aquí tenim una història on hi ha també temes d'ovnis, segrestos d'avions, avions supersònics i una mica de coses així ja bastant més modernes. Tintín encara porta els seus pantalonets, serà l'última aventura on els porti, i estem ja al 1968. Si us recordeu, les joies eren del 63-68, 5 anys. Hergé es feia gran, també era molt meticulós en el seu treball i en el control que exercia sobre l'obra i cada vegada li costava més i també tenia
m'imagino que devia començar a tenir sensació de que ja ho havia explicat gairebé tot el que podia. Tenim aquí un còmic molt estrany, Tintín i el llac dels taurons. Els puristes no l'haurien posat en el cànon, però jo sí perquè sóc així d'iconoclasta. És igual. Està basat en una pel·lícula. Es va fer una pel·lícula que no tenia cap correlació amb els àlbums i un cop ja estava feta van agafar alguns fotogrames, els van fer servir com a vinyetes, van afegir les bafarades i tenim el còmic. És del 1972 i té més interès com a col·leccionista que com a història. La història és una mica estranya i visualment es fa molt estrany respecte a l'altre, justament per això, perquè les vinyetes estan tretes de fotogrames de la pel·lícula. És una cosa més estranya en el còmic europeu, en el món japonès és molt comú. Normalment al Japó fan el manga, que vol dir còmic, i l'animació, la sèrie de dibuixos. I aleshores, doncs ja està. Quan fan sèries d'animació que no tenen una correlació en el dibuix, en el manga original, el que fan després és adaptar-ho i fer servir els fotogrames per fer el còmic. De fet, la majoria de mangas en color han vingut d'aquesta manera, que són anime books, que és la manera com es diuen. El llac dels taurons. I arribem al que vindria a ser l'últim, 1974-1975, Tintín i els pícaros. L'imaginari país de San Teodoro, revolucions centreamericanes, revolucions, contrarrevolucions, comunistes, de dretes, etc. I tot això el 1974-75. És a dir, Hergé ha passat dels pamflets anticomunistes i d'una sèrie d'aventures una mica més amb el centre Europa, diguéssim, a coses que estaven passant en el món en aquell moment, com per exemple la història del continent llatinoamericà, que ha sigut bastant convulsa durant aquests anys. I aquest hauria de ser l'últim àlbum, però Hergé estava treballant en el següent. Aquest no estic molt segur de si és pirata o no, crec que no, però vaja. Tintín i l'art alfa. Hergé havia començat aquest àlbum, estava esbossat, hi havia una idea de l'argument per on tenia que anar, i es va morir. Aleshores es va decidir tancar a Tintín i els pícaros. Un dibuixant dels que treballava amb ell va agafar el que hi havia i ho va acabar. Va tenir bastants problemes, no es volia publicar, la cosa va anar que sí, que no, que sí, que no. No sé exactament el punt legal quin ha acabat siguent, però aquest àlbum el tenim. L'edició podria ser una mica millor, però Tintín i l'art alfa. I aquí sí que s'acaba, no n'hi ha més, no s'han fet més també perquè els que tenen els drets de Tintín governen amb mà de ferro el tema i no deixen que es facin més aventures o pastitxes o el que sigui del tema. Doncs amb això ja seria més o menys tot, Déu-n'hi-do. Espero no haver-me allargat gaire, suposo que teniu una idea de Tintín. Si el voleu regalar a algú o voleu alguns per començar, jo començaria amb els que són ja el Tintín i el Capità, a partir del cranc de les pinces d'or. A mi el que m'agrada més, ho repeteixo, és l'afer Tornassol. Tintín i el Tíbet també és un àlbum molt, molt bo. I com a primer àlbum molt destacable d'ell, dintre de la sèrie, en quedaria amb el Lotus Blau. Els primers, Tintín al País dels Soviets, al Congo i el Tintín Amèrica, jo els deixaria pel final ja una mica com a col·leccionista completista perquè fan una mica de vergonya aliena, però bé, és el que és, eren altres temps i hem de ser una mica comprensius amb el tema. Doncs amb això ja estaria el repàs de la sèrie. Espero que us hagi servit d'alguna cosa, que sapigueu una mica per on començar amb aquest personatge. I res més, ens veiem d'aquí un mes. Salut i còmics!